Benvinguts al Cafè de la Mainada. Programa nou. Benvinguts a l'Hort de la Natura. Això és una fava. Això és una bleta. Va. Això és enciam. Vine. Vés allà, vés allà. Això és api. Adivina. Això és ceba. Això són tomàquets. Ara. Això és melissa. Això és espigol. Això és melissa. Això és romaní. Ara.